Hola a tothom, benvingudes i benvinguts. Una nova sessió de Música Viral. Avui la número 33. Portem 39 dies confinats i avui som dilluns 20 d'abril. Torno a agafar tota aquesta sèrie que he parlat moltíssimes vegades durant aquests dies, anomenada Música Instantània, que eren peces que naixien dels encàrrecs de l'època en què estava de col·laborador amb el programa de Catalunya Ràdio, El Pont de les Formigues. I avui us proposo la número 26, amb un títol molt, molt adient a el que estem vivint ara. I el títol és ni més ni menys que La vida com a aprenentatge. Què és el que ens vam... Què és el que em van proposar a mi, aquest cop la temàtica, com, no com altres vegades, la temàtica sí que era prou inspiradora. I resava de la següent manera. Això, com us dic, era la número 26, és la número 26 d'aquesta sèrie de música instantània i que es va emetre, o jo la vaig crear el 23 de gener del 2002 i deia, la temàtica és una mica llarga, deia, el retorn del cicle escolar. Després de les vacances de Nadal, qüestionem el fet de l'aprenentatge. La vostra vida, us la plantegeu com un camí d'aprenentatge o no? I sobre aquesta temàtica, com realment d'aquí una setmana la Mainadeta, en teoria, tornen a sortir al carrer, almenys en horari restringit, però tornarem a sentir els seus crits, la seva energia per aquí fora als carrers, per fi, si tot va bé. Doncs per això avui plantejo aquesta temàtica de l'aprenentatge, a part de, bueno, doncs de tot això que ens està succeint, si acabarem a la fi o no aprenent quelcom. Jo espero que sí, i que sigui positiu, molt important. Així que la vida com a aprenentatge per tots vosaltres. Thank you.
Doncs aquest és el tema que avui us proposo. La vida com a aprenentatge. Com us deia, a part del cicle de 90 peces anomenat música instantània, però jo vaig rescatar aquest tema per un altre espectacle, per un espectacle que ja vaig anomenar ahir, com es diu, Humans, amb fotografies d'en Tino Soriano i el ball de l'Alba Carretero, les coreografies i la intervenció en escena de l'Alba Carretero, i vaig incorporar en aquell espectacle aquest tema. I aquí, en aquest en concret, l'Alba ballava. Res més. Espero que us hagi agradat. Pel que sembla, demà tornarem a ser-hi aquí, tot i que és veritat que hi ha sensació de llum al final del túnel. I moltes gràcies per ser-hi. Fins demà. Adéu.